Bon dia a tots i bon dia a totes. Benvinguts a l'Escola Oficial d'Idiomes de Palma Andreu Crespi Plaza. Us demanaré una mica més de distància, sisplau, perquè, clar, amb el tema de la Covid no voldria tenir problema, ni vosaltres ni nosaltres, veritat? Millor tenir una mica més de precaució, no? Si us sembla. Bé, no? Ja està tothom? Molt bé. Doncs, canviar de nom mai és fàcil, però en aquest cas sí que ho és, perquè el nom d'un home que ha dedicat tota la seva vida professional al món de l'ensenyament és un honor i un plaer per nosaltres. A més, cal recordar que en Andreu va crear aquesta escola. És el seu pare. I això és molt valiós, més encara en aquest moment que no havia cap altra escola pública d'idiomes a Mallorca. No el coneixia personalment perquè encara no havia arribat aquí, però he sentit parlar molt bé d'en Andreu. M'han contat que era un home molt emprenedor, molt treballador, amb idees vanguardistes i sobretot molt proper. Com a bon innovador que era, crec també que ens ha donat un impuls a nosaltres que necessitàvem per canviar la nostra imatge corporativa. Quan vam canviar el cartell de fora, que anirem després a veure, no? Vam pensar, hem de fer alguna cosa més a centrada a l'escola. No pot ser això, no? Ha donat com unes idees també, no? De canvi. Encara que sigui un projecte, volia aprofitar aquest moment per presentar-vos la maqueta. I volia també regalar a la família, a Ana Marta, que està aquí, i a tota la família, aquesta imatge amb el nom del vostre pare com a record. Així que, si ho permet, vull ensenyar, no ho sabrem després, però vull dir que aquí a la dreta, amb el cartell nou, els 10 idiomes, i farem murat, si se presenta, perquè volia llegar això. Doncs també volia demanar a Ana Marina, que va estar aquí abans de la primera, quasi d'aquí, no? I la seva mare ha trobat un tresor, crec que és un tresor, records de premsa d'en Andreu, amb la Marina, amb l'escola, fotos, i crec que, Marina, si vols, sisplau, comenta alguna cosa i mostra tot això. Res, això va ser quan varen començar aquí en aquesta escola, que en Andreu se va ocupar de totes les obres, de tot. I varen començar i varen fer la inauguració i justament ma mare va venir l'altre dia i va dir mira el que he trobat. I aquestes coses que guarden les mares, que tu no saps on les tens o s'han perdut però les mares les tenen. I bueno, justament avui les he duit i han pensat que era una bona idea fer fotocòpies i vos donarem una còpia d'en Andreu i de quan se va inaugurar l'escola, dels recurs de diaris. Doncs res més i moltes gràcies per confiar-nos la responsabilitat de dur aquest nom d'una persona tan important. Gràcies, de veritat. Sí. Tenim també uns punts de llibre amb el seu nom que hem fet especialment per donar una mica a l'assistència. Gràcies, adéu. Ara deixaré la paraula a la família, Ana Maria, que parlarà també. Gràcies.
Bon dia a tothom. Moltes gràcies en primer lloc per aquestes paraules, per aquests presents i per aquest record. Per nosaltres és tot un orgull rebre aquest reconeixement per part del nostre pare. Però el nostre primer agraïment és per als promotors d'aquesta iniciativa, que la varen posar en marxa amb una rapidesa increïble, amb molta feina i amb molta il·lusió. Per en Tomeu Llinàs, en Andreu Ferrer, en Esperanza Quintana i en Toni Arbós. Potser hi ha algú més que ara nosaltres desconeixem i que també va participar en aquest primer moment i li demanant disculpes per no esmentar-lo. Quan pocs dies després de la mort del meu pare ens varen demanar si ens semblava bé promoure aquest homenatge, poc pensàrem nosaltres que en tan poc temps tindria tant de ressò i recolliria tantes adhesions des de tots els àmbits de la comunitat educativa, d'entitats, de centres i de particulars, que reconeixien la seva aportació a l'educació en aquestes illes. Per tots ells també el nostre agraïment. Per nosaltres ha estat molt emotiu veure com després de tants anys allunyats ja del món de l'educació, tanta gent encara tenia el meu pare en tanta estima i consideració i reconeixia la seva tasca i la seva persona. Aquesta iniciativa ens ha permès, a més, rebre també molts de missatges d'afecte de moltes persones, algunes de les quals coneixíem i altres no, on ens contaven la seva vivència particular, quin va ser el tracte que varen tenir amb el meu pare, com ens va ajudar o per què consideraven adient fer-li un homenatge. Volem agrair, per suposat, també al conseller que tot d'una acceptés l'iniciativa i que es mostrés decidit a fer-la possible, com així ha estat. I ja per acabar, molt especialment el nostre agraïment a la direcció de l'Escola Oficial d'Idiomes i al claustre de professors per oferir-se a ser ells que a partir d'ara duguin aquest nom. Estan segurs que a ell li hauria agradat molt. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Família, Rosa, Maria, Andreu, Aina, moltes gràcies per estar aquí. A tots els que estava aquí, moltes gràcies. Crec que és un acte merescut, un acte d'amistat i un acte de reconeixement d'una feina que se va fer durant molts d'anys. Jo, evidentment, no vaig treballar directament amb en Andreu, però sí que he pogut xerrar amb molta gent i com a persona que sempre s'ha preocupat de l'educació he vist perfectament totes les coses que se varen fer durant el seu mandat, que va ser molt llarg, sobre el que era l'educació a les Illes Balears. I això m'ho vull referir. Jo crec que en Andreu, a més de ser una bona persona culta, dialogant, amb capacitat d'escolta, i això és molt important avui més que mai, jo crec que se li ha de reconèixer ara més que mai el que va fer durant el seu llarg temps de director provincial d'educació. És evident que, i per fer un anàlisi d'això hem de veure d'on sortíem, no? Jo crec que és evident que la situació a les Illes Balears, segurament pitjor que la resta d'Espanya, la situació de l'educació era una situació per construir, per fer. I per tant, jo crec que en Andreu, dins el que va ser la filosofia de lo que va ser el govern socialista en Felipe González, de lo que va ser la primera llei d'educació que és la LODE, de lo que va ser després la LOCSE, jo crec que va personificar aquí a les Illes Balears el que era un representant de la modernització del nostre sistema educatiu. El sistema educatiu de les Illes Balears era un sistema realment que tenia molt d'emparons, moltes insuficiències, moltes manca d'inversions, i tenint en compte que als anys 60-70 hi va haver tot el boom turístic, és evident que hi havia una tasca important per fer. Per una part, havien d'ajudar a modernitzar el sistema educatiu de les Illes Balears, però també havien de donar resposta a lo que era la necessitat d'escolarització. I crec que la tasca d'en Andreu passa, per una part, per plantejar tot un nivell d'infraestructures educatives importants, que era totalment necessari, per una part, per escolaritzar i escolaritzar en les millors condicions. L'altre dia xerrava amb Toni Arbós, una persona que va treballar molt en Andreu, i deia que, per exemple, xerrava d'Eivissa, i Eivissa com una espècie de desert des del punt de vista de la manca d'infraestructures educatives. I creiem que realment això, per intentar modernitzar l'educació, el primer que s'havia de fer és intentar fer aquesta inversió important i cercar tots aquells solars, convèncer ajuntaments, convèncer Madrid de que realment hi havia necessitat d'infraestructures educatives. Per tant, és un element clau d'aquesta modernització educativa a banda que se transferissin les competències d'educació a les Illes Balears. El segon element que jo crec que és important és tot el que va fer en temes de professorat. És a dir, és evident que no només se tracta de crear infraestructures, sinó de posar el professorat necessari per donar resposta a aquesta necessitat d'educació. I aquí també és un element important, quan se mira amb una certa perspectiva, de lo que va suposar l'increment de professorat d'infantil, primària, secundària, batxillerat.
i crec que això és un altre element important d'aquest procés de modernització. Però el tercer element no només és una qüestió d'infraestructura i de professorat, també és una qüestió de qualitat d'educació, cercant una mica el que era la transformació de l'educació de forma qualitativa i equitativa. I aquí, evidentment, penseu que a principi del 90 hi va haver la LOCSE, en tot el plan experimental que hi va haver al respecte, i aquí també crec que el paper que s'ha jugat des de la direcció provincial, des de Andreu, crec que és important. Per tant, tot i que a vegades les coses no se reconeixen quan toca, evidentment, perquè no som una societat justa, ni som una societat que reconeix les coses que fa la gent, però bé, jo crec que sempre les coses maduren, i quan maduren és quan tenim la perspectiva de reconèixer les coses que s'han fet i que s'han fet bé. Per tant, penso que dins del procés que hi va haver d'institucionalitzar un sistema educatiu, el paper d'en Andreu, el paper de la direcció provincial dins del context d'una nova política educativa distinta. Jo vull recordar que als anys 80 va ser quan a Espanya se va començar a institucionalitzar l'estat del benestar, i dins l'estat del benestar va ser l'educació un element fonamental. Per tant, crec que és aquí que hem de fer una reflexió, un anàlisi, un reconeixement de lo que ha estat la tasca en un moment difícil. M'acosta, Antoni m'ho diu, és que en Andreu s'arrossegava, una paraula que me diu moltes vegades Antoni, no? I quan un s'arrossega és per dues coses. Una, perquè té un compromís real en l'educació, perquè creu en l'educació i perquè té dificultats, a vegades en treball molt dificultat, no? Pensau que era convèncer l'Ajuntament de posar solars. Aquest solar és un miracle. Jo troc que és un solar un miracle, diguem, no només està dins Palma, en el centre de Palma, un edifici que té unes característiques concretes, que té inclús un jardí, i crec que és un exemple, com va dir la directora, de que realment és un edifici que té caràcter, que té realment una personalitat, i crec que és un edifici també adequat per en Andreu, perquè crec que evidentment reflexa moltes coses de la seva feina, de la seva personalitat. Per tant, com deia, crec que les coses s'han de reconèixer, perquè si la societat no reconeixem, sobretot en el món de l'educació, la gent que ha fet un compromís, que ha fet una feina per la millora de l'educació, jo crec que ens feim un mal favor com a societat, i com a persones i com a societat. I crec que avui és un acte just, un acte de justícia, perquè hi ha moments en què la feina se fan de forma anònima, de forma invisible, les coses no se veuen, però quan les coses no se veuen i després surten a la llum és quan se veu clarament que s'ha fet un esforç important. I jo aquí també vull fer una altra reflexió, no? Quan xerré d'en Tomeu Llinàs, que va ser de les persones que van tirar endavant aquesta iniciativa. Jo crec que també és important veure quan se crea una comunitat de persones, d'amigues, de persones que tenen afecte per la persona que ha encapçalat, que ha liderat un procés. I això també és important, vull dir, la qüestió de cercar les empaties, la complicitat, la solidaritat o el reconeixement personal també és una demostració d'un llegat que realment hi ha darrere d'Andreu Castí, no? I crec que això també és molt important que se digui avui i ara, en què la política a vegades sembla que és una altra cosa, i per tant reconèixer la bona feina, la bona companyia, les amistats i el reconeixement, a mi me sembla que també defineix les persones. Jo sé, jo en Andreu he xerrat algunes vegades, jo no he tingut una relació directa, però a vegades és important veure la feina que ha feta, veure quan les persones xerren d'ell, i això és una forma realment de fer una valoració de lo que ha estat un personatge que era element clau dins ciutat, dins Palma, jo crec que era un element important, aquesta capacitat de diàleg, aquesta elegància, aquesta forma de fer les coses, que a vegades dins el món de la política, inclús de l'educació, crec que és una necessitat que tenim. Per tant, jo crec que vull donar, crec que és un acte, com deia, de justícia. La Consell d'Educació i Formació Professional ens sentim orgullosos de fer aquest acte aquí. Agraïm a la directora tota la facilitat que va fer. Era un acte, jo diria, de justícia, i tot d'una la direcció de l'escola va reconèixer que sí, se va posar en marxa sense cap tipus de problema. Jo a la família només li vull dir gràcies en tots els sentits, i totes les persones que han fet possible que avui féssim aquest acte, un agraïment infinit. I com deia, la Consell d'Educació sempre, evidentment, estarà en deute, com no pot ser
d'altra manera, no només la Consell d'Educació, sinó la societat de les Illes Balears, la comunitat educativa de les Illes Balears estarà en deute amb aquelles persones que han fet de l'educació un element de compromís personal i social, però també una forma d'anar millorant una societat amb la qual és evident que l'única forma real de transformar l'educació, la societat, a través de l'educació. Aquesta és la millor de les justícies que se pot fer al respecte. Per tant, gràcies a tots, gràcies Andreu per la teva feina. Moltes gràcies.